El País Valencià, i crec que ja s'ha dit, necessita tots els caps, totes les mans, totes les veus. Ens necessita a totes i a tots, treballant de valent, plegades, sense por, sense mirar-nos de reüll, conscients que només des de la unió, en les discrepàncies, però des de la unió, podrem barrar el pas als qui ens volen dividits, aïllats, insignificants. Anem per feina, amics i amigues. Tanquem l'acte amb l'himne del País Valencià i interpretaran una bona mostra del que és la comarca de l'Horta, Jacint d'Alcàsser, Eduard de Manises i Paco Cosín de Benetússer. Com dèiem, anem per feina, el camí és ben sabut. Valencianisme, sobirania, independència. Visca la terra!